Nosotros en ningún momento nos hemos metido atrás, hemos intentado ir hacia el gol y bueno, y la diferencia es que al final la hemos metido alguna y entre medias pues nos ha faltado algún gol para intentar estar vivos y llevarnos a algún punto. No ha podido ser, la liga es larga, este campo es difícil, pero bueno, las sensaciones del equipo no han sido malas pese al resultado y hay que seguir mejorando para intentar salvar la categoria. Bé, la veritat és que hem començat molt bé, hem pogut obrir el marcador molt ràpid, això ens ha anat molt bé també, i després de la segona part, quan hem tingut 10 minuts, un quart d'hora molt bons, que hem pogut fer el tercer i el quart, i després ha sigut esperar minuts, intentar aguantar porteria a zero, no ha pogut ser, però bé, content de l'actitud dels jugadors i de moltes fases del joc també. Bueno, el partit ens esperàvem potser una mica al principi més, que ens apretaríem més, però bueno, quan el resultat anàvem 0-0, el partit era encara dominant els dos equips, fins que hem marcat l'1-0. Just després, un contraatac després de sacar ells pel primer gol, hem marcat el segon, i d'allà hem baixat el ritme potser i hem començat una mica ja a jugar una mica el que volien ells.